somriures que curen. Entre tots, recaudarem fons per la investigació del càncer infantil i a benefici de l'Hospital Sant Joan de Déu. També pots col·laborar comprant les polseres Candela a la Mútua. Fes el teu donatiu i col·labora en la investigació del càncer infantil. Somriures que curen. Fes el teu donatiu a través del web implica't.org.